Ja som a la zona de concert, ara encara està un estadi un poc més preliminar, però bé, ja se comença a veure, i aquí és a on, a partir de les 6 i mitja, que s'obriran les portes, podran començar a entrar la gent, sonarà a sopar a la gent que tingui l'abonament complet de zona acampada i podrà començar a entrar la gent. En la Campallengo, a part del concert, també hi ha moltes activitats que seran des del dissabte de matí, fins durant tot el matí, tot s'hora baixa i diumenge també, a més de 30 activitats. Que ara mostrem a la zona de concert, que està a 15 minuts caminant de la zona acampada, per tant la gent hi podrà venir a peu perfectament. I bé, nosaltres, des de Joves de Mallorca per la Llengo, vos convidem a tots a viure aquesta fita històrica, diguéssim, que és la retornada a la Campallengo. Des de l'Ajuntament de la Pobla estem molt contents d'acollir per segona vegada, després de l'any 2009, una vegada més la Campallengo en el nostre poble. Per nosaltres és molt important per tres motius. Un, per mobilitzar el jovent mallorquí, és una activitat autoorganitzada pel jovent de Joves de Mallorca per la Llengua, amb el suport de l'Ajuntament de la Pobla. En segon lloc, per dinamitzar la cultura i la llengua catalana. I en tercer lloc, i no menys important, també és un motor econòmic i de dinamisme en el poble durant tot un cap de setmana.